Més enllà de la llum, sé d'un lloc entre el fum on reposen els nens. Més enllà dels estels. Però ho he fet! El què? El què He has fet? sortit de la torre! Home, no havia sortit mai? No, la mare em protegeix dels dolents. Dels dolents? De quins dolents, home? Ui, si la mare sap que he sortit s'enfadarà molt. Per què ha sortit de la torre? No passa res, oi que no? No. Oh, quines flors més boniques! Oh, quin color més preciós té aquesta pedra! Preciós. Sí. No, quina mala filla que sóc! Tornaré a la torre! Però què dius? Que no penso tornar a la torre! Sóc una mala persona. És el culet més sexy que he vist mai, sí. És una noia com no n'he vist mai. No sé com poder que està flipant. Vol dir que... Merda! Fem plans per marxar d'aquest lloc. El regnat d'en Malfoy està molt a prop. De tots els mags aprendré a ser el més fort. Aquest any molarà que tinc